Què ens cal? Doncs només ens cal una goma elàstica molt grossa i gent amb molta força per esquivar-la. I després deixar-la anar perquè la persona pugui volar. Parlem d'una tradició, parlem d'una herència cultural, sí, però la cultura darrere de la cultura, darrere d'aquesta tradició que hi ha, persones, sí? Per tant, la passió podem dir que és producte de l'esforç de moltes generacions d'esparreguerins que han... Jo no fent moria enmig de tant sofriment, que tot com ser petit. Deixem-les! Deixem-les! Deixem-les, que dolor! Tens, Maria! Que el fos del mestre està robat! I qui pot haver-ho fet? On el nou dia es veia ben dibuixat a l'horitzó. Tres dones al sepulcre amb acudit, amb tota l'emoció i els ulls plorosos per veure i venerar el cos beneit.